Qualsevol persona que s'estimi els llibres segur que alberga a la seva memòria una bona col·lecció d'anècdotes que han tingut una biblioteca com a escenari. Les alegries que ens han donat els exemplars que hem agafat en préstec, les estones amb companys provant d'entendre algun concepte que s'hi resistia, les presentacions, els col·loquis als quals hem assistit, les troballes, les recomanacions que ens han fet els bibliotecaris. També ens poden venir al cap les hores mortes, fent veure que estudiàvem o treballàvem, els atacs de riure en el moment més inoportú, els llibres amagats perquè no se'ls endugui un altre usuari, les estones buscant caliu a l'hivern o aprofitant l'aire condicionat a l'estiu. Potser hem estat amb canalla llegint-los contes en veu baixa i els més intrèpids ens parlarien d'algun petó furtiu entre els passadissos. Me'n deixo moltes. Déu-n'hi-do la quantitat de coses que poden passar en una biblioteca. Paraula que prové del biblioteque grec, segur que ho he pronunciat fatal, passant pel biblioteca llatí, segur que ho he pronunciat fatal, i que significa alguna cosa així com armari de llibres. No? Ja, mira, donem peu ja ha fet aquí un comentari. Què significa biblioteca? Presentem César Azuara, bibliotecari. Què significa biblioteca? Moltes gràcies per convidar-me. Biblioteca originàriament sí que era un espai de llibres, no? Però actualment el concepte ha canviat molt. Ja no només és un espai on anar a agafar llibres o estudiar, sinó que és un espai molt més dinàmic, de convivència. Hi ha un munt d'activitats, de propostes, de serveis, on les persones s'han de trobar molt a gust, no? Molt bé. Sí. Centre de coneixement i de ganes de tenir-lo, d'estudi i de recolliment, de fer colzes i de fer campana, de pau i de descobriment, de silenci i de prendre impuls, són refugi, són promesa, són treva i trampolí. Avui a la pila de llibres parlarem de biblioteques. I com ja hem dit, ho farem amb el César Azuara, que és bibliotecari. El primer que et pregunto, et dono la benvinguda, ja hem interlocutat una miqueta, no hem pogut evitar. El primer que et volia preguntar és d'on et ve la vocació de bibliotecari? No sé si et ve més de la part dels llibres, d'amant dels llibres, si una sortida com a amant dels llibres és la biblioteca, o si ve també una mica per la banda de l'ordre, després parlarem de biblioteca i ordre, però d'on vindria la teva vocació? A mi la vocació va ser per la literatura, francament. Jo, des d'adolescent, des de jovenet, que llegeixo molt, va ser una professora de l'institut la que em va inocular aquesta afició per llegir, perquè ens feia les classes d'una manera que t'havies de fixar, no només llegir és passar la vista sobre les paraules, sinó que has d'identificar elements estructurals i de més, i ho trobava fins i tot un punt divertit quan ets jove, no? Sí. I llavors, clar, la idea aquesta de treballar en un espai ple de llibres, pensava, ostres, que guai. I així va ser com vaig decidir, sí. Una mica lligat amb això que comentaves, clar, tu deus saber molt millor també la història de les biblioteques de Barcelona. Jo soc veí de Barcelona de tota la vida, jo crec que tu també. Jo tinc els records més vius de biblioteques, jo els tinc més tirant cap a l'adolescència. De més petit no tinc tants records de biblioteques, i a l'adolescència sí que per una banda d'anar a buscar alguns llibres que comences a llegir, la biblioteca que tens a casa familiar no colma les expectatives, no tens diners per comprar llibres i vas a la biblioteca a buscar-los. Al principi, quan era petit, me'n recordo, tenia els llibres aquells que donava la Caixa de Catalunya pel dia de Sant Jordi. Sí. Tenien els pares uns quants de cada any, no? Eren els únics. I després allò del Círculo de Lectores, que també vam estar un temps. Era la manera, sí. I els primers records també durant l'adolescència o abans? No, jo els primers records de biblioteques va ser de més petit, anant al col·le. Quan havíem de fer treballs, o que necessitàvem enciclopèdies o així, me'n recordo que anàvem hòstia, és curiós, a la biblioteca de la parròquia, de l'església que hi havia al barri.
que per sota era un carrer que feia desnivell, a nivell de carrer hi havia l'església i a sota hi havia bueno, on treballen, no? Els despatxos i tal, i hi havia una biblioteca dels mossens allà. I allà anàvem els companys del col·le i bueno, per agafar dades dels diccionaris o enciclopèdies, que si definicions, que si no sé què. I després ja també, per la mateixa edat, va haver-hi Jo soc d'Horta i hi havia allò que deien la sala de lectura de la Caixa, de la Taixonera, però baixaven caminant. Sí, teníem Però bueno, els companys, en aquella època els joves, els petits, anaven junts pel carrer. I tot quedava a prop. Sí, era un quart d'hora caminant, potser. I allà era la sala de lectura de la Caixa, l'obra social i cultural de la Caixa i tal. Allò era un espai molt gran. I van ser les dues biblioteques que vaig conèixer, les primeres, sí. Deies una mica abans, no?, que al final les biblioteques són moltes coses, més enllà de llars de llibres. Jo, per exemple, no és tant... Passaríem a un altre ús habitual de la biblioteca, que és anar a estudiar. Jo reconec que no he sigut mai d'anar a estudiar a la biblioteca, no m'acaba... Bueno, no sé si hi ha molta gent que estudia a la biblioteca o és més que sembli que estudies. Tu sí que has estat usuari de biblioteques per estudiar? No, jo com tu. A més, jo necessitava tancar-me. La meva habitació era un búnquer, però de baixar persiana, tancar porta, en sèrio, necessitava silenci. I no, jo estudiar mai. A la universitat sí, quan ja quedes amb els companys per repassar l'últim examen o tal, sí que anava a la biblioteca de la facultat, però tota la resta del cicle de col·le i institut, res. Era sempre tancat a l'habitació. La idea d'aquesta conversa sobretot és la persona, no? Parlar amb un bibliotecari, però inevitablement hi haurà alguna part de... Però sí que és veritat que és una cosa que alguns bibliotecaris ens sobta, no? De dir, hi ha persones que són molt constants, usuaris de biblioteques, que van cada dia a estudiar, però de manera regular i a la mateixa taula, a la mateixa cadira. És curiós, no? És una cosa que jo la valoro perquè jo no podia. Això de tenir al teu costat o davant teu assegut amb una persona amb 3 llibres, amb la regla, amb el compàs, i dius... Els sorollets de cadascú té els seus sorollets mentre estudia. Ara ja amb el portàtil, la carpeta, i dius, hòstia, jo que necessitava estar allà amagat en silenci, no... Però sí, hi ha molta gent. El que volia demanar és això, no? Com una mica dins d'aquest, ho has dit al començament, totes aquestes coses que fa una biblioteca i que quan es pensa una biblioteca has de pensar-les cada vegada més i ara després en parlarem d'activitats, clubs de lectura, etc. Però l'estudiant, l'espai d'estudi és un dels cors de la biblioteca, no? També? Sí, és... N'hi ha de diferència perquè quan diguem-ne que l'idea que tenim d'estudiant és un jove, però n'hi ha també persones adultes que estudien o que estan preparant-se en unes oposicions. Llavors, hi ha persones que sí que hi van cada dia, que són de manera molt regular, i d'altres que es nota molt en època preexàmens, que llavors sí que són plan usuaris que normalment no venen a la biblioteca perquè no agafen préstecs o no participen d'activitats, a estudiar sí que van. I aquí hi ha alguna mena de... Llavors allà totes les taules, totes les cadires s'omplen, fins i tot quan obres la porta hi ha com curses, no? A veure, per no quedar-se sense cadira. I aquí hi ha alguna mena de quantificació en el sentit de l'hora d'avaluar, diguéssim, algun funcionament d'una biblioteca com a servei públic, hi ha algun tipus de quantificació dels usuaris que van a estudiar? Això es pot valorar d'alguna manera? Es valoren, es pot calcular els usuaris que entren i surten i els que fan alguna mena d'interlocució amb els serveis propis de la biblioteca que tenen uns indicadors, no? Els estudiants s'asseuen i entren i surten, compten com usuaris, però si no fan ús del préstec o d'una activitat, doncs no... Compten com algú que ha entrat i ha anat a llegir el diari. Abans ho hem comentat quan feia la primera pregunta, així com de refiló, després ens hem anat cap a una altra banda. Per ser bibliotecari cal ser endreçat? Hòstia. Què?
quan sents la paraula ordre, No, jo què crec que sent no. el teu cor? Jo crec que no és necessari perquè, diguem-ne, es refereixes a l'ordre dels llibres, no? Que tot està molt... Bueno, és un espai, en definitiva, que necessites, no?, per tenir tot el control. Sí, però molt de tota l'ordenació ordre. dels Jo vaig ser llibres- comptable en una altra vida i un comptable, li agradi o no li agradi, ha de tenir un cert ordre, perquè si es perda, si el desordre s'apodera, es complica. No, jo crec que no és una qualitat. Ara em venen al cap companys, eh? I són endreçats o no? No, realment n'hi ha de tot. Però vull dir, el que et volia dir és que l'ordenació dels llibres ja ens ve donada pel teixell que té el JOM cada llibre, que és un codi alfanumèric, la classificació decimal universal que es diu. Llavors, tu ja col·loques el llibre ja al número on correspon, no? Clar, una persona endreçada es relacionarà millor amb això, no? Que una persona, que li desendreça, que em fot nerviós inclús haver de No, a veure, la col·locar teva vida els llibres. personal pot ser com vulguis, no? Però a la biblioteca saps que has de col·locar el número 1, doncs el llibre de l'1, no pots col·locar el 9. Sí, però hi ha gent que li diguin els de l'H o has de posar l'H, hi ha gent que això li produeix calma i hi ha gent que li embogeix pensar que els de l'H han d'anar a l'H. Aquí nosaltres, inclús com a llibreters, a vegades quan comparteixes les experiències amb llibreters, mostrem aquí, estem a la llibreria Obaga, mostrem aquí la llibreria. Clar, inclús els joms dels llibres, hi ha gent que és com molt endreçada, que els té tots al mateix nivell, els nostres oients estaran pensant en la llibreria de casa seva, hi ha gent que és com molt endreçada i que l'ordre els hi produeix un plaer, no? Com una sensació de control. Et facilita el trobar els llibres, és veritat. Jo a casa meva també, l'habitació que tinc plena de llibres està tota ordenada alfabèticament i per matèries, eh? Tinc la poesia, les novel·les, la història... Bueno, hem començat... No tinc la rotulació que hi ha a les biblioteques o a les llibreries, no? Hem començat que l'ordre no era tan important i a mesura que vas estirant una mica del fil vas veient que... Jo soc ordenat i endreçat, és veritat, però tinc companys que no ho són, jo crec que no ho són. Si hi ha el telèfon d'al·ludits, si hi ha algun que ens vol trucar. Després, més enllà d'aquesta cosa així com una mica més anecdòtica, el que sí que és molt important, i jo crec que és una cosa que te n'adones a vegades també amb l'experiència vital, és que, per exemple, el coneixement s'endreça. El que a vegades es diu de tu si tu vas acumulant coneixement, a vegades d'una manera autodidacta, d'una manera així com molt per acumulació, però no tens a vegades les lleixes, uns patrons històrics o uns patrons on puguis anar, una base teòrica de les coses on puguis anar col·locant les coses, a vegades l'acumulació de coneixement no ets capaç d'associar-la amb sentit o el que sigui. Llavors, jo crec que aquí també sí que tenir una formació professional positiva o molt positiva, no? De dir, al final, tot el coneixement té un ordre. Sí, i s'interrelaciona, no? Perquè tot i que a les biblioteques està tot molt classificat, llibres d'història, llibres de matemàtiques, llibres de física, llibres de filosofia, després n'hi ha, alhora, quan et demanen a vegades llibres per fer treballs de recerca, del que sigui, molts temes són interdisciplinars, no? Es poden veure des de diferents punts de vista. Un tema es pot tractar des d'un punt de vista històric, però també filosòfic, també artístic. Llavors, tenir-ho tot, com comentes, ben estructurat per matèries, ajuda a l'hora de trobar tant el catàleg a l'ordinador com físicament a les prestatgeries. Sí. Els que hem estat usuaris, tota la vida va per èpoques, a vegades més, a vegades menys, però em considero un gran usuari, un usuari molt agraït a les biblioteques. Una cosa que crida l'atenció és aquesta, que a vegades les llibreries també ho senten, no? Una mica aquella sensació de bombolla, de bombolla en positiu, en un món molt accelerat, un món que ha perdut una mica el sentit, però sobretot això, com que va molt de pressa, com un espai de calma, no? Un petit oasi. Sí. Dins del barri o de la societat, sí.
Sí, sí que és veritat, tot i que també és un espai molt dinàmic per dins, com comentava Sí, abans, tant, no? Hi ha els estudiants, però hi ha la gent gran que va llegir la premsa o que van acompanyar els nanos petits a la sala infantil o que participen en una presentació de llibres o un cicle temàtic que parlen sobre l'Alzheimer o els planetes, el que sigui, no? Hi ha molt de moviment, però tot està relacionat, diguem-ne, amb el coneixement, amb la formació, amb la cultura. Llavors això fa que sigui com un reducte, no? Sí, I amb aquesta altra velocitat, no? També, amb una velocitat Sí, perquè és veritat, bueno, no com tan passa, urgent, no tan com passa accelerada. a les llibreries. És veritat que hi ha persones usuàries que quan entren a la biblioteca ja saben el que van, però d'altres com passa a les llibreries, no? Que t'estàs mitja horeta buscant Sí, llibres sí. i llavors s'agraeix, sí, un espai tranquil, que tu no només anar al que vols buscar, sinó que et sorprengui, no? Trobar coses que no Sí, t'esperaves, aquí a vegades a les descobrir. llibreries tens inclús el client que s'ha estat un quart d'hora mirant llibres i diu ja vindré un altre dia amb més calma. Dius, estupendo, doncs ja vindràs un altre dia amb més calma, doncs fantàstic. Agafo el fil del que deies ara. Bueno, nosaltres com a llibreria, o jo com a llibreter fa 7 anys que estic, no tinc una trajectòria molt vasta, però sí que gent que té més antiguitat et parla com han canviat les llibreries, justament en el sentit que deies, no? De que han de fer moltes més activitats, potser fa 20-30 anys era un espai de venda de llibres, d'intercanvi d'impressions entre els llibreters i els clients, però no tant les activitats que s'han de fer de xerrades, de clubs de lectura, de tallers, etc. I vosaltres igual, no? Ara mateix és sí. també indispensable. Mira, ara enguany se celebren els 25 anys de les biblioteques de Barcelona. I és veritat que quan fas una mirada enrere veus tot com ha evolucionat, no? De ser un espai amb llibres i persones que anaven a estudiar, a poc es van incorporar el fons audiovisual, DVDs i CDs, després es van incorporar també reproductors de música, pantalles, ordinadors per poder Ara, veure un pel·lícules. incís, encara hi ha gent que va a buscar DVDs i CDs? Sí. El préstec de CDs és veritat que els darrers anys va baixant, però sí, encara n'hi ha. Els DVDs encara es manté més, sí. Sí, i n'hi ha persones que reserven, trobes pel·lícules o novel·les, amb 10 reserves, amb 20, amb 30, i que dius, hosti, doncs mira, tenen paciència, no? Ara m'hi fas pensar que a vegades que a les poder- biblioteques normalment els llibres, a no ser que sigui un llibre molt exitós que es va reeditant, les editorials fan una edició i a vegades aquella edició s'exhaureix, no dona per fer una altra edició perquè igual no hi ha expectativa I a la biblioteca el trobes. I llavors no tens on trobar aquell llibre i per sí. sort esteu les Sí, és biblioteques. veritat que tenim un fons d'armari molt important, la veritat. És una col·lecció gran i bona. I moltes vegades serveix per això, no? No només tenim novetat, sinó tenim col·lecció d'anys endarrere, no? Aquí la pregunta que no hauria de fer, però ja que hi som, quants exemplars pot haver, no sé si coneixes, en una llibreria o en un conjunt de llibreries? De biblioteques? Sí, perdona, de biblioteques. Però d'un llibre o de... No, en general, quants la exemplars? col·lecció? Sí. Hosti, sí, la col·lecció de biblioteques de Barcelona sembla que està ja per sobre dels 2 milions d'exemplars. Sí, entre tot, entre llibres, DVDs... Són CDs, molts, Sí. 2 milions són molts, Ara hem incorporat també des de fa uns anys els jocs de taula, això que parlàvem abans, no? Dels canvis que hi ha hagut al llarg dels anys, s'han com un element didàctic, no? Jocs de taula per compartir, no només d'infantils sinó també d'adults, no? Que transmeten valors, de seguir unes regles, de companyerisme, de saber perdre, també habilitats de pensar, de fer estratègies... Bueno, n'hi ha de molt tipus i funcionen prou bé. I el tema de les xerrades, el club de lectura, que una mica ho insinuàvem, és un boom, no? És l'activitat... I suposo que això que tu tens trajectòria sí que has vist com es multiplicava, Sí. no? Mira, abans hi havia uns quants... Són lots. Els clubs de lectura de les biblioteques comprem lots de 25 exemplars
i es van movent per les diferents biblioteques. Qui el demana, doncs anem enviant, no? I al principi eren poquets. Ara tenim, no sé dir-te el número exacte perquè depenen d'un altre departament, però els hem de repartir per diferents biblioteques i magatzems perquè no hi caben. Sí. Molts. Sí. Es fan, cada biblioteca fa molts. No només genèrics, sinó també especialitzats, o per un grup de persones grans, per exemple, o de joves, que és una franja d'edat que a vegades costa que s'aficionin a la lectura, no? I amb els clubs de lectura que venen en grupet, poden dir la seva perquè poden opinar, i és una manera de treure'ls i aficionar-los a la lectura, sí. Lligat amb aquest, clar, 2 milions són molts llibres, però una cosa que crida sempre una mica l'atenció, que es genera una mica de curiositat, és com es trien els llibres qui els tria, quin és el criteri, quan arriben, no? També quina és des d'un llibre es publica, quant de temps triguen a arribar amb les biblioteques... En això, mira, cada biblioteca té diferents vies d'adquirir els documents, no? N'hi ha llibres que venen de la Generalitat, del Servei de Biblioteques, de la Diputació, i de nosaltres, que som l'Ajuntament, Biblioteques de Barcelona. Llavors, la Diputació ofereix un llistat de llibres i a cada biblioteca hi ha una persona encarregada dels llibres de coneixements, dels llibres de ficció, dels llibres infantils, de la música, del cinema, i fan la tria. Van treballant les novetats i el fons alhora. Clar. Després, la part del pressupost de l'Ajuntament, cada biblioteca és autònoma de comprar els llibres que vol. Tenen X diners i segons van sortir les novetats o necessitats que tenen perquè s'han perdut o s'han trencat uns quants llibres i es poden reposar, doncs es tornen a comprar. Sí, és criteri professional dels bibliotecaris. Després les biblioteques de Barcelona també han jugat una mica a l'especialització, no? Tenim algunes llibreries que estan especialitzades en un gènere o en un àmbit literari. No totes, hi ha biblioteques que tenen una especialització i d'altres que tenen centres d'interès, que és un tipus de fons diferent, no? Però que les fan singulars dintre de la ciutat. Ja siguin especialitzacions literàries, no? Com al districte d'Horta-Guinardó li diuen el districte literari, perquè tenen la poesia, el teatre, la novel·la negra i novel·la barcelonina. Però n'hi ha especialitzacions en fotografia, en cinema, en natura, en esports... Sí, n'hi ha... N'hi ha molt. El César, a més de bibliotecari, és un gran lector i ens ha dit que va arribar aquí a través del llibre, un gran amant de la literatura portuguesa, que està de dol perquè ha mort el Lobo Antunes fa poques setmanes. Fa poques setmanes, un autor molt admirat per tu. L'Alfons Cervera, un autor que vas presentar a la Biblioteca García Márquez ara fa uns mesos. Si vols compartir amb els oients, recomanar-los alguns autors de capçalera que no s'han de perdre. Sí, bueno, jo la literatura portuguesa la coneixia de jove, no? Amb autors com Pessoa, Mario Sá Carneiro, després Agustina Besaluís, Saramago, tal. Però va ser cap als 2000 o així, quan treballava en una biblioteca que m'encarregava de comprar els llibres, i, hòstia, n'hi ha uns quants autors que dius, és que són tots bons, Però és molt curiós, perquè la literatura portuguesa... Sí, sembla que estiguin allà, Portugal sigui un país, que està al fons de tot i... Però collons... Com li donem molt l'esquena i a tu t'agrada el to... Mira, actualment n'hi ha autors que són de la nostra generació, 40, 50, que, hòstia, jo els trobo boníssims. Autors com el José Luis Peixoto, com el Gonzalo Tavares, com Walter Hugo Mae... Hi ha Lídia George, és una miqueta més gran, però també... Sí, Alfonso Cruz, per exemple. Ara hi ha un que és Revolución, no? Que publica llibres de l'asteroide. Sí, Hugo González, em sembla que és. Sí, també. Aquest no l'he llegit, veus? O sigui, de la revolució del Cravell. Sí, n'hi ha molts que parlen... Tenen llibres que són més intimistes, més personals, i després tracten molt la revolució de los claveles, no? I l'Alfons Cervera, què ens expliques? Joder, l'Alfons Cervera va ser un regal poder-lo presentar.
perquè ell és un escriptor valencià i me'l va recomanar la directora de la darrera biblioteca on vaig treballar, que ara està la García Márquez, la Neus. I ell té també, la seva obra té dues parts, una part més personal, que parla de seu pare, mare i germà, que està malalt, i una part més social. Ell és molt reivindicatiu dels que van perdre la guerra, no? I totes dues són... És un autor ja gran, però té una força, una vitalitat i... A mi em va arribar més la part més personal, no? De parlar del pare, de la mare, de les absències, de l'amor, de les malalties... Algun títol, per exemple, en particular d'ell, com a porta d'entrada? Mira, doncs té el dedicat al pare, que es diu Otro Mundo, que va ser el que van presentar a la García Márquez. Té una frase que jo li vaig dir perquè quan la vaig llegir, hòstia, li vaig enviar per WhatsApp, no, a una amiga, i que diu, los recuerdos, padre, esa mierda. I dic, hòstia, diu tant aquesta frase, no? Ja quan només tens els records, no? És perquè la resta... Ja no hi és. I sí, m'agrada molt l'Alfons, és veritat. Podríem estar, però bueno. Sí. Com creus que seran les biblioteques del futur? Faig una pregunta prèvia. La digitalització, totes aquestes noves tecnologies, intel·ligències artificials, etc., suposo que han arribat a nivell de gestió, que potser tu has viscut una transformació pels treballadors bestial, de com s'havia de portar els elements de control d'abans d'ara, això segur que ha arribat. Quan jo vaig començar ja estava automatitzat tot el procés del préstec. Sí, allò de les fitxes era... Quan jo era estudiant. No t'he volgut dir... Encara sí que hi eren les fitxes. No, però no sóc tan gran. Per això. Pentino canes, però no... Però segur que esmorzant algun company t'explicava com anaven les fitxes. Les he vist, sí. Això, la tecnologia ha arribat a la gestió, diguéssim, i en algun altre lloc ha arribat? Sí, tot, el tema de la difusió, no? I de fer... Hi ha activitats que també es fan amb tecnologia, i tot el tema de la difusió d'activitats. Però, per exemple, es fan activitats per Zoom o coses així, també? Per Zoom o per... Es feien, a l'època de la pandèmia, es feien, sí, els clubs de lectura. Amb el... Com es diu? Delphi, es diu? No. Bueno, era una aplicació. Sí, Zoom, alguna aplicació d'aquestes. I com t'imagines les biblioteques del futur? Com ara? Home, jo, a veure, fora d'altres elements, no?, que són més del moment, no?, estètica i tal, jo crec que han de continuar sent útils. El bàsic de les biblioteques és que siguin útils, no?, que ja ho són ara i en el futur han de mantenir, no?, que les persones usuàries que hi van trobin tot allò que necessiten o que els interessa, no? Clar, fent així una mica la comparació amb les llibreries, una mica el que comentàvem, no?, de dir, perquè sempre està en tots els sectors, com s'ha de renovar, com han de canviar, i la sensació amb les llibreries és que segueixen sent el mateix, encara que hagin canviat algunes coses. Has de fer més activitats, has de relacionar-te d'una altra manera amb els clients, has de generar la fidelitat a partir d'altres llocs, però al final no deixen de ser unes lleixes on hi ha llibres, on segurament a la gent li agrada reconèixer també aquell espai de calma, de serenor, i les biblioteques entenc que una mica el mateix, no haurien de canviar tant, més enllà de que interiorment canviïn. L'essència sí que és la que és, no? Però és veritat que se li va afegint coses, no? Tant elements com serveis, i suposo que anirà, no? Perquè és el pas del temps el que et va portar en el dia a dia, el que va sorgint a la societat, no? Acaba sent un reflexe de la societat, no? Perquè allò que necessiten o allò que utilitzen ho han de trobar ja també d'una manera accessible. Llavors, segurament que aniran canviant, però, com tu comentaves, no? L'essència que és un espai dinàmic de convivència, on es fan moltes coses
i amb una col·lecció de la que depenen després molts serveis i activitats, doncs continuarà sent-hi, segur. Bueno, al final és això, un espai públic per tothom, que segurament l'amenaça més gran que té és que arribi gent que no creu en ell. Hosti, no fotem. Esperem que no arribi aquí, però l'amenaça que considerin que són espais prescindibles. Per això hem d'anar a les biblioteques, treure llibres, llegir-los, compartir-los. Sí, i fer anar de moltes més visita, anar a coses. llegir el diari, anar a Clar. llegir llibres, anar a estudiar, anar a treballar. Moltes, i amb la canalla també es fan activitats, ara també comencem, bueno, ja fa anys, però s'està intensificant activitats per gent gran. Sí, no, la veritat és que són espais... Necessaris. Sí, i tant, i tant. Molt bé, doncs fins aquí la pila de llibres dedicada a les biblioteques, amb un gran bibliotecari com és el César Bueno. Azuara, que ens ha compartit la seva vocació. Ja l'heu vist, que és un home que s'anima a parlar de la seva professió i al final això et demostra que perquè una persona s'hi dedica amb aquesta professió o viu amb tanta intensitat. Així que, César, moltíssimes gràcies i ens veiem a la pila de llibres o en alguna biblioteca d'aquí de Barcelona, o a l'Obaga, que també és un molt bon lloc de trobada. Sí.